seguiment de la vaga, les oficines estan tancades, que es veu un 90%. És quasi unànime el seguiment que tenim per part dels empleats d'oficines. Hi ha departaments centrals, hi ha uns quants, però molt pocs, o sigui que també tenim un gran seguiment. Aquesta tarda a les 4 tenim reunió amb l'empresa. O sigui, teníem reunió pel dematí, però evidentment, com que hi ha vaga, l'hem de reunir a les 4 de la tarda. El nostre horari és 18 a 3, fem vaga i després ens reunirem, a veure si l'empresa fa un pas endavant. Esperem que l'empresa es doni compte de que els empleats són famílies, que no són números, i que necessitem una alternativa, que ens tractin igual que les altres entitats financeres, que és el que demanem. Bueno, jo crec que estem davant d'una situació absolutament increïble. Increïble perquè aquesta caixa és una caixa viable. És una caixa que no tindria d'estar doncs, com està en aquests moments i que si és així és fonamentalment responsabilitat del govern. Però a més, no hi ha cap explicació del per què els treballadors de Catalunya Caixa se'ls tracta d'una manera i els de Caixa Galícia o els de Caixa Madrid amb una altra quan les condicions i el lloc on estaven en el mateix, no? La vaga continua, tant és així de que tenim dues vagues ja programades avui demà, l'empresa des de dijous no sabem res d'ella, no ha fet cap passe, no ens ha trucat ni ens ha dit res, està en una postura molt de passota, llavors això ja ens arriba a fer pensar que és una qüestió política més que econòmica. És en aquest sentit que si no li trobem una explicació territorial no hi ha cap altra manera d'explicar aquesta discriminació. El FROP hauria de partir a la base que els treballadors de Caixa de Catalunya Caixa mereixen exactament el mateix tractament que la resta de caixes que han passat pel FROP. Senyors de la direcció de personal, escolteu-nos bé. La culpa no és dels empleats. No estem disposats a pagar els plats trencats. Aquí estem i continuarem. Sentiu-ho bé.